Es comunica que ha faltat Antonio Gregori Moreno, per Dalí. El soterrament serà esta vesprada a les 4:30 des del tanatori Guixa de Gandia fins a l'església del poble. Es comunica que ha faltat Antonio Gregori Moreno, per Dalí. El soterrament serà esta vesprada a les 4:30 des del tanatori Guixa de Gandia fins a l'església del poble.